La campaneta de les Neus deu el seu nom a unes precioses flors blanques que s'obrin cap al sol del bosc fins i tot abans d'acabar l'hivern i les nevades. I es nota moltíssima humitat això on estem, no? Sí, primer perquè és un bosc de tipus eurosiberià, un relicte de la vegetació antiga que hi havia a les glaciacions, i a banda perquè estem ja a prop de la Font de la Pregunta. I mira, precisament, així tenim ja les campanetes, les tenim ja així al costat. Així estan, mira-les. En plena floració les hem trobat. Sí, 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 floreix just a la fi de l'hivern. Moltes vegades li pilla la neu de pas. Emili, quina és la morfologia de la campaneta de neu? Bé, doncs és una planta bulbosa que té unes flors molt peculiars, pertanyen a la mateixa família que els narcisos. La flor és molt cridanera, és molt curiosa, perquè no té veritables sèpals i pètals, com diguem en la majoria de flors. No té, per tant, calze i corola, sinó només una capa que se diuen de tèpals, que en aquest cas està disposada de manera que hi ha uns tèpals externs blancs i altres interiors molt boniquets, de color blanc en una taqueta de color verd, sí, que és molt característica del gènere Galanthus. I com es reprodueixen? Bé, en principi es reprodueixen tant de llavor, d'una banda, com de bulbets. I això fa que precisament apareguin en forma de macolles, així en eixos grups tan tancats de molta planta junta. Fan bulbets igual que els alls o les cebes, i realment bueno, pues, això permet formar colònies en un espai molt reduït i, per tant, guanyar territori per a la planta. I quines són les àrees geogràfiques on podem trobar la campaneta de neu? La distribució de la campaneta és amplíssima. Va des de la península Ibèrica pràcticament fins a Sibèria, perquè és una planta que diguem eurosiberiana, que està realment on hi ha un clima més fred que el nostre tradicional, perquè són de clima templat i per tant, de la taiga i d'aquests tipus de boscos de coníferes i de frondoser de muntanya. Al car de la península Ibèrica abunden sobretot al Pirineu. I a la Comunitat Valenciana, a banda de Penyagolosa, i altres llocs? Exclusivament des d'ací fins a Morella, en molt pocs llocs. Hi ha una dotzena de poblacions. Estan protegides, així dir, de la microreserva del barranc de la Pregunta, en el Parc Natural de Penyagolosa. I, per exemple, aquesta tanca ens marca que ahí dins hem de comportar-nos d'una determinada manera. Sí, bàsicament, com diu el cartell, és una zona de restauració, perquè durant el projecte LIFE de conservació d'hàbitats prioritaris valencians es va respectar precisament aquesta zona per a treball de conservació de la campaneta de neu. Aleshores caminem amb moltíssima cura. Anem fent el camí de tornada, sí, no? Sí, pel camí no cal tanta cura, no és el mateix que allí dins.